Per què va néixer la Fundació Jaume III? Bueno, la resposta és molt senzilla. La Fundació Jaume III va néixer a finals de 2013 davant un sentiment de preocupació compartit per molts de ciutadans balears encara a dia d'avui, i és la preocupació perquè consideram que la nostra llengua, que el mallorquí, el menorquí, l'eivissenc i el formenterenc, s'està perdent i a marxes forçades i que està en perill d'extinció. A finals de 2013, una sèrie d'empresaris, historiadors, professionals liberals, universitaris, etc., es van decidir unir, gent que venia de diversos àmbits de la societat, per posar en marxa la Fundació Jaume III amb un objectiu clar i llampant, que és, principalment, a part de defensar a nivell general la nostra identitat com a mallorquins, menorquins, eivissencs i formenterens, l'objectiu principal és protegir els mallorquins, menorquins i eivissenc, per tant, dignificar les nostres modalitats. I ja per acabar, què vol dir dignificar les nostres modalitats? Que a vegades és una pregunta que ens fan, és molt senzilla. Dignificar les nostres modalitats vol dir prestigiar-les de nou, és a dir, donar-los el prestigi a la nostra manera de xerrar i escriure, molt important també recalcar-ho, donar-los aquest prestigi que desgraciadament s'ha anat perdent durant aquests darrers 40 anys d'Estatut d'Autonomia, quan hem vist que el que és català de Barcelona, que s'ha anat considerant com a formal, i el que ells diuen el català de Balears s'ha anat considerant com a informal, a pesar que s'omplin la boca, segons quins, d'aquest tal català de Balears, al final el que passa és que l'estan arraconant. I per tant, davant d'aquesta preocupació, nosaltres des de la Fundació Jaume III el que dèiem és que tan correcte és el català central com el valencià com el balear, i per tant, si a València poden estudiar en valencià i a Catalunya poden estudiar en català, a Mallorca s'ha de poder estudiar en mallorquí i a les altres illes tres quarts del mateix.